Ara haurem d'anar a la redacció. La nostra companya, la Fàtima Llambrí, que acaba d'arribar de la Ciutat de la Justícia, on s'ha fet aquestes declaracions dels 8 Mossos imputats en el cas Raval. En parlem ara mateix. De seguida, si els sembla, comentarem aquesta entrada dels Mossos en seu judicial. Són els 8 Mossos imputats en el cas de la mort d'un empresari al Raval fa uns dies, quan entraven a la Ciutat de la Justícia per prestar declaració. Ho han fet rodejats amb un grup de companys, molts d'ells amb ulleres de sol i alguns cobrint-se el cap, ho estan veient, de forma que fos més difícil saber qui eren els imputats i qui simplement els acompanyants. La degana dels jutjats els havia denegat la petició d'entrar per una porta secundària i, per tant, ho han fet d'aquesta manera que estan veient. Anem ara mateix a la redacció dels serveis informatius de TV3 per parlar amb la nostra companya, la Fàtima Llambrí, que, com dèiem, acaba d'arribar fa tot just un quart d'hora d'aquests jutjats. Fàtima, què és el més destacat de les declaracions que han fet aquests 8 Mossos imputats i si hi ha alguna decisió de la jutge després d'escoltar-los? Bona nit, Fàtima. Doncs han arribat de dia i acompanyats i han marxat de nit i amb mesures cautelars. Hauran de presentar-se al jutjat cada 15 dies. Què han declarat estos 6 agents dels Mossos d'Esquadra i els 2 sergents? Doncs han dit que cap d'ells havia pegat cap cop al cap de la víctima de Juan Andrés Benítez, que els cops que es veuen de genoll són directament al maluc i que en tot cas totes aquestes actuacions són actuacions reglamentàries i que així, han dit, els ho ensenyen a fer a l'escola de policia. Un dels agents sí que ha dit que ell va veure com la víctima es donava ell sol cops de cap al terra. La defensa també s'ha basat en que quan els Mossos d'Esquadra arriben al carrer Aurora del Raval, la víctima ja tenia tota la cara plena de sang i per això, per reforçar aquesta idea, han aportat 2 camises de 2 agents que van intervenir amb aquesta actuació policial. Totes aquestes explicacions no han convençut gens a l'acusació particular i, en canvi, les defenses el que diuen és que no es pot vincular els 8 imputats amb la mort de Juan Andrés Benítez. Els cops d'una parella són protocol, hi ha 2 patades que no es donen al senyor Benítez, sinó que es donen a la pròpia mossa per treure-la de sobre, els gemecs són crits de ràbia i les lesions que té el senyor Benítez, ara ja no sabem si és de la primera parella o és que el senyor Benítez es volia autolesionar. És una persona que mor i s'ha de determinar exactament, i no està clar, és a dir, això jo ho puc dir rotunda i obertament, que no està clar com s'han produït la mort d'aquesta persona. Hi ha diverses situacions que es produeixen al llarg d'aquella nit que poden arribar a contribuir al resultat de mort d'aquesta persona, més enllà d'altres circumstàncies intrínseques que els agents les desconeixien, per suposat, i altres persones que van intervenir les desconeixien, que són les possibles dolències físiques que pugui tenir aquesta persona. Fàtima, la instrucció acaba aquí o hi ha més declaracions previstes davant la jutge en aquest cas? No acaba avui. Mira, per exemple, les defenses, el que han demanat són més informes, més resultats toxicològics, volen mirar si la víctima havia consumit, per exemple, drogues de disseny. Si recordem, els informes de l'Institut Nacional de Toxicologia determinaven que la presència de cocaïna en sang era molt baixa, això podia ser o bé perquè no havia consumit aquell dia o bé perquè havia consumit en dosis baixes. Ara, el que vol fer la defensa és mirar si hi havia presència d'altres drogues. També faltaria alguna declaració, per exemple, una veïna del Raval, que la Policia Nacional li va declarar que una agent dels Mossos d'Esquadra havia anat a casa seva i li havia preguntat si havia estat gravant l'actuació policial i no havia marxat de casa fins que ella no havia borrat aquestes imatges i aquestes gravacions. Aquesta declaració també podria derivar amb altres declaracions en seu judicial. I també faria falta un informe definitiu de l'autòpsia. Per tant, la instrucció encara li queda, podríem dir. Gràcies, Fàtima. Gràcies per la rapidesa, perquè ha estat arribar i poder-nos-ho explicar aquí al programa, el 23-24. Fins ara, Fàtima.